14 mesos bloquejada a la Comissió de Justícia i aprovada aquest dijous pel Congrés. La llei del dret pel dret a l'habitatge sembla que marxa cap a una resolució definitiva i això ens porta a preguntar-nos com ens afectarà i com està la ciutat en matèria d'habitatge. En parlem a continuació, ara, al Mataró al dia. De presentar els nostres convidats en aquest debat temàtic. Ens acompanya l'Albert Terrones, benvingut al Mataró al dia. Moltes gràcies. L'Albert Terrones és el cap de servei d'habitatge de l'Ajuntament de Mataró. També és amb nosaltres l'Àlex Seco, benvingut. Moltes gràcies. Arquitecte i consultor immobiliari. També ens acompanya el president del Gremi de Constructors i Promotors d'Obres de Mataró i Comarca, Joan Jordan, benvingut al Mataró al dia. Gràcies. I també amb nosaltres Josep Maria Font, el president de la Cambra de la Propietat. Ben tornat a aquest programa. Moltes gràcies, molt bona tarda. Comencem amb la primera valoració que els volem fer sobre aquesta nova llei de l'habitatge. Com la valoren, especialment des dels vostres sectors professionals? No sé qui vol... Començo jo, potser. Bueno, és evident que des dels municipis valorem especialment important el fet que s'hagi aprovat aquesta llei. Potser començo no tant pel contingut de la llei, sinó pel que suposa la intervenció de l'Estat. Ens trobem en un tema com és l'habitatge, on les competències es troben especialment fragmentades. Recordem que finalment és una competència autonòmica, en què els municipis, per suposat, tenim molt a desenvolupar, però que en aspectes com la regulació dels lloguers, com les hipoteques, etc., doncs estan encara en mans de l'Estat, i el fet de que tinguem la implicació de les diferents administracions, per suposat, ens donarà eines des dels ajuntaments per poder intervenir. Molt important aquestes eines des del món local, justament perquè ara no es tenien i la competència doncs passava més enllà, però la problemàtica es quedava a casa. Exacte. Clar, el que és particular de l'habitatge que a vegades diem és que és un tema, un problema que té arrels globals fins i tot, no? Pensem en el que passa a Barcelona amb l'Airbnb, amb la intervenció de fons d'inversió en l'habitatge, però que en canvi els impactes són locals, no? I és des dels municipis des d'on percebem els impactes de les qüestions que afecten el mercat de l'habitatge i qüestions com dèiem, com les hipoteques o la regulació de lloguer. Sí. Nosaltres, des de la part més immobiliària, creiem que és necessari una llei, però no ha sigut la més afortunada. Realment no està beneficiant ni a propietaris, ni compradors, ni arrendadors, ni inquilins. I que segurament ho veurem, ja ho vam veure amb la primera regulació que va fer amb el preu del lloguer, que no va ser efectiva, i crec que en aquest cas estem en una situació molt similar que agreujarà els problemes de preus de compra i preus de lloguer, seguretat jurídica de cada propietaris i els mateixos inquilins. Home, des de la perspectiva dels propietaris, jo us diria que ens preocupa enormement. Enormement simplement perquè és la repetició del que es va fer a Catalunya, que es va tombar al Tribunal Constitucional perquè estava fora de les seves competències, però bàsicament ens preocupa perquè és una llei que creiem que servirà per molt poc. No ataca el problema d'arrel que tenim, tenim un problema molt greu de vivenda social, vivenda assequible i vivenda en condicions, és un problema gravíssim, i això es té que resoldre. I això és difícil resoldre amb una llei que creiem que és més política que tècnica.
És una llei que no és fruit d'un consens entre totes les parts implicades. Estem parlant de governs centrals, governs autonòmics, estem parlant d'entitats locals, estem parlant d'actors públics i actors privats. I creiem que el que s'ha d'atacar és de forma ràpida i de forma urgent, sobretot, és una, més que una llei, és una acció, un pacte perquè realment s'ataqui el problema de la vivenda i que doni solució a la gent que la necessita. Perquè aquesta llei continua fent èmfasis en el que s'ha fet fins ara, que és judicialitzar normes, normes i normes, que el que sí s'ha demostrat és que no porten a cap lloc. Poses límits als lloguers i el que es frena és l'oferta de pisos. Per què? Perquè la gent té por de posar els pisos en lloguer. La gent té por de llogar-los per una simple raó, perquè se sent desprotegida. Hi ha una incertesa amb el tema judicial, amb les normes que han sortit, les proteccions, etc., que sembla que només sigui un proteccionisme de la gent vulnerable. Abans ho estàvem comentant amb els tertulians. Ara llogar un pis a persones que tinguin vulnerabilitat és un risc que qui el té que assumir, el sector privat o el sector públic? Jo crec que el sector públic el que té és ajudar la gent que el necessita, ajudar a la gent que té problemàtiques de vulnerabilitat i no descarregar tot el pes a la iniciativa privada perquè bàsicament s'encarregui de solucionar un problema que és públic. Però ara tinc un problema, que el problema és del nostre gamma és, aviam, aquesta llei que ha sortit, que volen que a un solar de 6-6 metres volen que donem el 30%, és impossible, això no es pot fer, no poden donar-lo, no poden donar-lo perquè, vull dir, es quedaria regalant-lo, vull dir que no hi ha més una empresa avui en dia, també com les que queden jo, tampoc tenen aquells fondos que dir, bueno, jo ho faig i ja d'això, ja el juguem i amb el lloguer ja vaig cobrir aquest de 30 anys o 50 anys, ja queden meus o allò, que és el que poden fer. Però avui en dia, això podia funcionar a partir, per ser allò, podria funcionar a partir de los 1.500 metres. A partir de 1.500 metres, bueno, el 30% es pot fer, vale, amb una condició de que el solar tingui el preu raonable que aquest constructor pugui fer-lo, no el preu que si jo pago per un metre quadrat a 300, a 400, a 500 euros metre quadrat i tinc que donar un 30% d'aquí per allò, és impossible, no es pot fer. I per tant, això nosaltres ja hem fet reclamacions, ja ho hem fet i hem fet de la manera que es pot fer, però encara estem prenent resposta, no hi ha manera. Si el 30% no és factible, quin tant per cent si ho seria? Amb un solar de 600 metres? Sí. Doncs mira, un 15%. La meitat? Un 15%, una vivienda. Perquè si on d'allò són dues viviendes. I després també tenim un altre problema, que tu agafes i fas un solar d'aquests 6 metres, li toquen dues viviendes. Però aquestes dues viviendes ara les compres i les poses junt amb el bloc que està fent. No ho vendràs. La gent, encara que poder el que el joguen són més bons que el que el compri, però no ho faran. No ho faran. Aquí, d'inici, de facto, ja hi veig dues problemàtiques. Primer, que el constructor no ho pot fer perquè no li surt rendible i que el propietari o el llogater tampoc ho pot acabar d'assumir. Per tant, no sé si el resum d'aquesta llei és que no acaba de resoldre la problemàtica real, que és justament aquesta. És així? Sí. Però llavors que a l'Ajuntament ja li han dit, ells, o sigui, aviam, i a Mataró hi ha molta, per sempre, a tot aquest costat de Sant Simó, d'allò, hi ha moltes naus que estan mig tancades totes, que no estan funcionant, que allò, bueno, doncs agafen aquelles naus, fent amb un preu raonable, i poden fer vivienda oficial, protecció oficial a tira i manda, poden fer. Ara,
no? Aquí jo crec que hi ha un tema important i m'agradaria comentar-ho perquè estem parlant de Mataró i estem a Mataró. És a dir, quan es vol desenvolupar accions, el que és necessari és primer dirigir-les cap al segment que realment té una necessitat i segon, emmarcar-la dins un àmbit de justícia o de garanties. Jo li diria garanties, més que justícia, garanties. Garanties per tots. Per tots, sí. Pel que fa, pel que lloga, el propietari, pel que el llogater, per tothom. A Mataró, el senyor Albert Terrones va dirigir una iniciativa amb la qual la Carme van participar-hi, que és el programa Lloguem. El programa Lloguem, per mi, ha sigut una excel·lent idea. L'únic problema és que és una petita illa enmig d'un oasis, enmig d'un gran desert, perquè no n'hi ha cap que s'hagi fet a cap altre lloc del territori, on realment el que es buscava que és agafar propietats, agafar propietaris, convèncer-los per reformar de forma senzilla, però ben fet, pisos i posar-los a un lloguer social, a un lloguer de 400, 450, 500 euros, no lloguers de 700. Quan parlem de lloguers socials estem parlant d'aquest tipus de lloguers. Per fer això, es té que convèncer a tots els actors, el que ho fa i el que té que comprometre's a pagar. Pues això es va fer a Mataró, arrel d'una iniciativa, uns fons públics, etc etc, i es va portar a terme i ha sortit. Hi ha el bloc operatiu que ho està gestionant, la cambra els estem ajudant a gestionar-ho. Accions com aquestes són les que es tenen que fer. Clar, jo miro això i miro la Llei de Vivienda i se'm posa els pèls de punta, perquè és que estem a les antípodes de lo que s'ha de fer. Ara surt el Sánchez dient que anem a reutilitzar les vivendes del Sareb. Bueno, ja fa des del 2008 que les tenim, han passat uns quants anys, no sé com estan, ni on estan, ni si respon a les necessitats. Això ho podíem haver decidit fa 6 o 7 o 8 anys. Bueno, s'ha fet ara. Bueno, segurament és una acció més política pels vots que no per la realitat. Però sí que el que és cert és que o fem accions que ajuntin tots els actors i vagin focalitzades a atacar el problema, o estem matant mosques a canonades. Però a veure, aquí hi ha un problema que per sempre. Nosaltres, jo vaig construir allà a Figuera Major, vam fer un d'allò de vivendes i el vam fer el social, i allò va caducar allà, vull dir, vam estar, o sigui, els 30 o 35 anys va acabar. I el lloguer, el d'això, pagaven 200 euros de lloguer. Bueno, que és un lloguer correcte, però avui en dia un lloguer de 500 euros o 700 o 800 amb el salari que té la gent, és impossible. Un matrimoni que tingui, que treballi tots dos, bueno, i que tinguin dos fills o tres, i que tingui de pagar un lloguer de 700 o 800 euros o de 1.000, que n'hi ha aquest d'allò, i mantenir el fill amb d'allò, digue'm que s'ho fa. Jo he tingut pisos de lloguer, i els he tingut, i al cap de 2 anys se m'han marxat, i perquè dic, i tenia un germà que treballava a l'Ajuntament, i li dic, escolta, parla amb tu germà, que a l'Ajuntament, a Cerdanyoles, hi ha pisos que estan bastant bé i de lloc. Ah, doncs sí, parlaré. Va parlar amb el seu germà i li van donar, l'Ajuntament li va donar un pis allà. Doncs, escolta, de cap de 2 anys de no pagar, encara vaig agafar el camió meu, li vaig fer tot el traslado al moble de Cerdanyoles, amb un pis que li va donar l'Ajuntament. Vull dir, aviam, és que el problema també gran que tenim és el sou que té la nostra gent. Tal com està el nivell de vida del preu de tot, és que lo tenen negre. Ara que ha sortit justament aquesta qüestió, parlem una mica d'això, no? com es troba el sector. Avui és interessant perquè tenim 4 perfils que un no existiria sense l'altre, però tots teniu les vostres tasques molt diferents i que podeu explicar la situació real des de totes les perspectives. Nosaltres, el sector immobiliari, i com a arquitecte, nosaltres rehabilitem vivendes de segona mà, transformant les vivendes d'obra nova
per aportar... Tenim un parc de vivendes a Espanya molt antiquat, més de 45 anys d'antiguitat, i és una forma que hem trobat, de, com que la ciutat no pot arribar a créixer, de poder oferir vivendes rehabilitades i en un bon estat. El que parlava del tema de la nova llei, jo sobretot el que comento és que tenim un problema d'oferta i s'està atacant, aquesta llei el que fa és seguir atacant l'oferta, quan el que estem parlant aquí és que molts propietaris tenen molta por en voler posar els seus habitatges en lloguer i el que fa és que tinguis molt poca vivenda disponible i, per conseqüència, una alta demanda d'inquilins que no poden assumir aquests habitatges. Llavors, el que nosaltres sempre hem proposat, i ho vam parlar des del Col·legi de Pis de Barcelona, és oferir, el que no podem fer és atacar l'oferta limitant preus, posant inclús ara els temps de desnonament de la vivenda en més de 2 anys, perquè qui acaba responsabilitzant de tot això és el propi propietari, no és l'administració qui es fa càrrec d'això. No, i el que vam proposar és això, doncs donar facilitats jurídiques dintre dels propietaris, no? Que se sentin còmodes, que quan tinguin un pis en lloguer no tinguin aquesta incertesa de, doncs, que et deixin de pagar durant 2 anys, que te'l puguis trobar destrossat i que al fill i al cap qui s'hagi de fer responsable és el propietari. Sí, sí. A mi m'agradaria afegir també que aquí hi ha sempre la discussió sobre lloguer propietat privada, o sigui, compra-venta. La realitat és que la compra-venta, nosaltres vivim en un país on si no tenies un pis no eres ningú, si no tenies una casa no eres ningú, i que el lloguer d'alguna manera no estava ben vist. La situació a Europa és totalment oposada. Te'n vas a Brussel·les i el 80% dels pisos que hi ha són de lloguer. Allà no hi ha especulació immobiliària. Hi ha molta gent que viu de lloguer, amb uns nivells econòmics més alts, segurament, però no hi ha especulació immobiliària. Te'n vas cap al nord d'Europa i la gent s'independitza als 18 anys i poden pagar un lloguer. I per què el poden pagar un lloguer? Pues perquè, òbviament, tenen unes remuneracions, però també perquè hi ha un parc d'oferta de lloguer molt ampli. Nosaltres, si mirem ara en el capgrossor ara un article sobre una estadística que hem fet a l'any 22, hi ha una sèrie de dades que del mercat immobiliari a la comarca i a Mataró. És alarmant com ha baixat. A l'estoc de pisos de lloguer ha baixat a Mataró un 68%, amb les dades que tenia, i a la comarca un 56%, del 2015 al 2022. Què vol dir? Que ens ha baixat alarmantment l'estoc mòbil que hi havia de pisos que es van llogant o que estan llogats cada any. Això vol dir que tenim un problema d'oferta impressionant, que a més tenim un parc de pisos molt vell. Mataró, recordeu com va créixer, tot el que és l'Avinguda Amèrica, Rocafonda, Cerdanyola, és una ciutat que va créixer a batzegades i molt lligades a la immigració, i la política urbanística es va anar desenvolupant d'aquella manera. Ara es desenvolupa la política urbanística de forma més ordenada, però tenim un parc immobiliari que es té que refer bestial. Dins de la cambra, per exemple, que gestionem moltes comunitats, un dels problemes que veiem és la dificultat de convèncer els propietaris de pisos, que molts estan en lloguer, per reformar i arreglar o rehabilitar el bloc de pisos, que presenten mancances. Les ITES posen a sobre la taula moltes mancances, però entre les ITES i el que els Next Generation recomana, que és l'estàndard alemany, diguem-ne, hi ha una distància abismal. Convèncer aquesta gent, els propietaris, de que facin la inversió, tot i que hi ha subvencions, etc., perquè tinguem un parc immobiliari, jo no diria de luxe, sinó de vivendes normals i decents, que compleixin unes normatives. Segurament els estàndards nòrdics no, però els que necessitem aquí. Entenc que és reticència econòmica a l'hora d'invertir en rehabilitar un immoble que ja li està donant un rendiment, obviant aquesta subvenció, que per tant, no, com els comentaris de la cambra, per molt que inverteixis, hi ha una subvenció que t'acaba ajudant bastant a poder-ho assolir. Intentem convèncer de que inverteixin una mica, que s'ajudin dels fons. Una altra problemàtica són els fons que no ens arriben. Això és una altra problemàtica que en parlarem un altre dia en una altra sessió. Però intentar convèncer-los perquè simplement
refem o rehabilitem el parc que tenim. Perquè, clar, construir nova vivenda és un pla a 2, 3, 4 o 5 anys, no és a 2 dies. Rehabilitar és més senzill. Però, clar, per convèncer aquests propietaris que rehabilitin, inverteixin, o hi ha aquest marc de garanties que amb l'Albert doncs vam desenvolupar amb el projecte Lloguem, o qui no convences a ningú, perquè és que no hi ha ningú que posi un duro. No, però és que n'hi ha molts que no ho posen, n'hi ha que sí, però n'hi ha que no poden posar-lo, no. Estan, bueno, el que és això. I llavors, el Ceret per sempre Mataró té molta cosa, eh? El Ceret té molt solar, té molta cosa, molt bloc, però, noi, aquí hi ha una pantalla que s'edica a tirar el cartutx aquí, eh? Ara, si fos jo o fos un altre, ja l'havíem barrit, havíem d'això, per sempre, no sé, a Mataró tenim molts constructors que havien de l'antic, i ara Mataró, constructors de l'antic, quins són? Empresa Mataró? Queden dos. Mataró queden dos. I ara tots són gent jove que van fer reparacions, autònomo, que l'autònomo també no té fotut perquè està pagant uns impostos que la feina que té per fer una rehabilitació que té que ajustar-se amb el preu perquè si no, no l'agafa. Si no, no l'agafa. I això és molt important. Després jo crec que també hi ha un altre problema que estem patint nosaltres, que és que l'oferta s'està disminuint, amb la qual cosa s'estan incrementant preus, però s'estan incrementant preus al segment més alt, és a dir, a partir dels 900 euros, 1.000 euros cap amunt. El segment social d'habitatge assequible és el que va minvant cada vegada més. Els lloguers entre 300 i 600 euros van baixant i no s'estan cobrint amb el següent. Per què? Perquè la gent que està mancada o que és vulnerable no accedeix a aquests pisos. Qui està llogant pisos avui en dia? Doncs tenim un efecte que, per desgràcia, ens està passant, que és l'efecte centrifugador de Barcelona. Barcelona està a uns preus altíssims. Tu vas a llogar un pis a Barcelona i tens uns preus altíssims per coses que són moltes vegades impresentables. Què està fent això? Doncs el que estem veient des de la cambra, i suposo que l'Àlex també, és que està arribant una població que està centrifugada de Barcelona, que està buscant pisos entre els 1.000, 1.200, 900, 1.300, que siguin correctes, que tinguin pàrquing, que estiguin a prop de l'estació, a prop de mercat, a prop d'unes escoles... Però aquí hi ha un doble efecte, perquè evidentment... Llavors, no estem atacant a la gent de Mataró que té un problema de vivenda social. La gent que ve de Barcelona i que vol llogar un pis per 1.000 euros i surt guanyant, perquè evidentment la Barcelona és molt més. Però aquí hi ha un segon efecte, i és molta gent de la comarca que acaba venint a Mataró, perquè Mataró és on troba l'oferta més econòmica de la comarca. Per tant, tampoc pot viure als seus pobles de la comarca i acaba venint a Mataró. Bueno, aquí jo crec que també amb les dades hem de vigilar. Hi ha alguns pobles que tenen alçament molt alt, però hi ha algunes zones de pobles més petits, Argentona, etc., en el cas de Mataró, que aquests, primer, estan acollint aquest perfil de gent perquè allà hi ha vivenda que compleix aquests estàndards, preus més baixos, és més assequible. Allà no hi ha tantes normatives per rehabilitar, al tanto, això és molt important, que abans ha sortit, el Joan comentava el tema del 30%, que l'efecte del 30% en aquests moments el que està fent és totes les llicències parades. On la gent va construir? Doncs és més fàcil construir fora de Mataró que Mataró. I tant, i tant. Amb la qual cosa, un nano jove, uns nanos joves que busquin un pis i que puguin pagar entre tots dos doncs els 550, 600, 650, se'l tenen que anar a buscar fora. Àlex. No, estic totalment d'acord amb el que està comentant. Ens trobem, sí que Mataró doncs està acollint aquest tipus de perfil, no? I altres comarques, i altres municipis de la comarca, per això que potser en detriment de segons quins serveis, no? Pues que Mataró realment té uns serveis molt eficients i la veritat que és la ciutat dels 15 minuts on pots tenir tots els serveis a mà,
i se'n van a buscar zones més, potser més allunyades de grans ciutats per poder trobar aquest tipus de preus, en detriment de potser per desplaçaments de feina o per conciliació, però no es troba un altre remei, perquè no poden accedir a un habitatge de compra, també pel tema dels preus, però és que tampoc es poden permetre viure a la ciutat potser on han nascut també pel mateix tipus de problema. Llavors, altres, com Argentona, al Maresme també ens trobem altres situacions que ens passa una miqueta el mateix, no? I, en definitiva, és això. I en aquest cas, l'estadística del Maresme, per exemple, per sota de Mataró està Arenys de Munt, Canet de Mar, Sant Cebrià de Vallalta, Calella, Pineda de Mar, Palafolls, Malgrat de Mar, Sant Iscle de Vallalta i Tordera. Totes aquestes ciutats estan per sota de preu mig. Després, quan te'n vas a la ciutat, hi ha una distribució entre pisos de més cars i pisos més baratos. Però clar, és una mostra de dir, hi ha un efecte centrifugador de la gent de Mataró que es té que buscar fora, i Mataró, per casuístiques, està absorbint la gent que ve de Barcelona, perquè compleix uns estàndards de serveis, ubicació, transport, etc., que fa que estiguem canviant una mica el teixit social. I, òbviament, el que no estem fent és donant habitatge social assequible a la gent que el necessita. Aquí volia anar, on queda la gent de Mataró que no pot viure i voldria viure a Mataró? Sota un pont estan. No rigui, no, que jo els he vist, eh? Sí. Tu te'n vas cap allà a Rira Sant Simón i veuràs les famílies que han per sota dormint amb matalassos sota el pont. S'ha de dir, pot fer una d'això. I després, el problema que té per sempre, allà a l'organització, que en Quirzen, també visquem, ara ja estan fent 8 o 9 cases, bueno, i aquelles parcel·les eren de 1.000 metres. Bueno, aquestes parcel·les, per 1.000 metres, les cases venien per 1.200.000, 1.300.000. Així en aquest temps, i se venien, tots, ja al principi. Bueno, doncs ara aquella parcel·la, han arribat a un acord amb l'Ajuntament i s'ha fet una parcel·la, dos. I llavors aquestes cases estan venent, que estan venudes, totes, estan venent a 500.000 euros, 500 o 600, a la meitat de preu. Però bueno, està bé, però encara les queda, aquella parcel·la encara les queden 250 metres de jardí. I llavors aquesta gent que tenen això, què passa? Doncs, que si ho haguessin tingut a fer amb el preu antic d'allò, era impossible, no podien fer-lo. Perquè vendre una casa allà avui dia d'1.200.000, 1.300.000, no d'això. El seu fill treballa amb tu, allà, en allò, doncs la torre aquella és una torre molt maca, casa molt maca, les han vengut 500.000 euros. I hi ha parcel·la de 1.000 metres, i l'ha vengut, o sigui, l'ha vengut, ja dic que d'allò. Ara, el problema d'això és els preus que tenim. Clar, si tu has de comprar una parcel·la i has de pagar 400 o 500 euros al metre quadrat, com pots vendre aquest pis? Si la parcel·la ja t'ha costat un mig milió o un milió d'euro, depèn de com sigui, és impossible. L'altre problema que jo crec que també hi ha sobre de la taula és una mica la inseguretat que senten els propietaris. Molts comentaris que hem tingut dins de la cambra amb associats nostres és t'agafes la llei de vivenda i està molt enfocada a protegir la gent vulnerable. És a dir, hi ha moltes mesures dirigides als sectors vulnerables. Però, clar, no confonguem en protegir el vulnerable amb desprotegir els propietaris. També, I llavors jo, ara hi ha una visió de que els propietaris se senten molt desprotegits davant d'aquestes lleis. Sí. No pots incrementar els preus. Sí. Si uns llogaters no et poden pagar, doncs et poden estar 2 anys sense pagar i no els pots fer fora. Sí. Llavors, clar, al final t'estàs convertint en un actor social públic. Sense voler-ho, el que ho vulgui fer, de forma voluntària, que ho faci. Però això és una decisió voluntària de la persona, no és una decisió pública que per llei te la poden imposar.
I aquesta sensació de vulnerabilitat és el que fa entendre que aquesta llei doncs, es veu des del sector privat, des dels propietaris, com una amenaça molt, molt grossa. I recordo una mica, ja que t'ho vaig comentar l'altra vegada, que estem parlant de propietaris petits. No estic parlant de grans fons d'inversió. A la cambra, la mitja de propietats per associat és 1,5. Sí que n'hi haurà un que en té 6, un que en té 10, però quan la mitja és 1,6, és que n'hi ha molts que... Sí. El que està passant és que s'està demonitzant el propietari, el propietari que ho diu, són propietaris que no són gran tenedors, com s'està parlant, no? I a més ara que s'ha fet clar més l'especificació de 5 vivendes, però el que dèiem, molts propietaris el que ens estem trobant, que davant d'aquesta desprotecció on t'estan demonitzant i encara t'estan desprotegint més, doncs això, allargant els desnonaments a vegades fins als 2 anys, i evidentment que hi ha gent vulnerable i se'ls ha de protegir, però no demonitzant a l'altra part tampoc. I el que estan fent és, pues, ostres, si davant de l'Estat a mi m'estan desprotegint, destinaré aquesta vivenda o prefereixo tenir-la buida, que això ens hi hem trobat moltes vegades, o les destino en lloguer vacacional, que aquí en el Maresme estem en una població on el lloguer vacacional funciona molt bé, sense problemes d'ocupació i on potser no tens aquest problema de desprotecció. Llavors encara estàs afegint el problema de que tinguis menys vivenda al parc públic. Sí, sí. Sí. Crec que aquesta tertúlia demostra lo apassionant que és el tema de l'habitatge i el munt de temes que hi ha. Si em permeteu, intento refer algunes coses que crec que han sortit abans d'entrar a la pregunta. Primer, perquè agafo la idea de que l'habitatge només pot abordar-se a partir de la col·laboració entre els diferents agents que hi col·laboren, senzillament perquè... Primer, perquè l'accés a l'habitatge és bàsicament un mecanisme que es produeix a partir del mercat privat, per tant, sí que han d'haver unes polítiques d'habitatge que ara hi vaig, però efectivament a dia d'avui la gent està accedint a l'habitatge a través del mercat privat, un mercat privat que, com dèieu, té ineficiències que afecten tant al propietari com a la banda dels llogaters, per suposats, i que suposen el que passa ara, per exemple, que els preus del lloguer estan en el màxim històric que marca la sèrie. Després també un tema de l'habitatge que està molt relacionat amb altres dimensions. Comentaves que l'habitatge i el mercat laboral no poden entendre's de manera separada. Dèiem també que no és un problema local, no? que és un problema que ens afecta a nivell local, però que ni la solució ni les causes estan en el mateix municipi, i aquí entra per fi on estan les polítiques d'habitatge. No? Jo sempre he entès que les polítiques d'habitatge estan per crear el que s'anomena desmercantilitzar part del mercat. No? D'acord que el mercat funciona com funciona, però ha d'haver-hi una part dels habitatges que no funcionin amb una lògica de mercat, precisament per poder donar respostes a aquestes persones que estrictament amb la lògica de mercat no hi podrien intervenir. Com ho fem des de l'Ajuntament, o com podríem fer-ho? Un és construint, i en aquest sentit doncs, bueno, s'està tirant endavant promocions juntament amb l'Incasol o directament per part de PUMSA. Dos és adquirint habitatges, que és una nova cosa que podem fer arrel del decret 1/2015 de tanteig i retracte o amb altres mecanismes. I el tercer també és el que comentaves. La possibilitat aquesta de buscar aliances entre sector privat i administració pública per tal de convèncer aquells propietaris que potser no volen un lucre màxim del seu habitatge i que estarien disposats a altres segments de mercat de benefici doncs intermig. Crec que aquells que són els ajuntaments doncs, una mica podem intervenir, però que per sobre de tot segurament hi ha la necessitat d'intervenir sobre les lògiques de mercat i sobre com funciona el mercat i potser buscar formes més eficients de proveir-nos d'aquest dret com és l'habitatge. Això porta, Albert, jo estic totalment d'acord, amb la urgent necessitat de que els polítics entenguin que hi ha un problema de base que està minant la nostra societat. Sí. Ja va començar amb els ocupes. Que a més Mataró tenim l'honor de ser, em sembla, la joia de la corona dels ocupes a nivell nacional, que és una desgràcia, però la tenim. Però d'alguna manera és que jo crec que el sector polític ha d'entendre que s'ha acabat el moment de jugar políticament d'esquerres, dretes, conservadors, progressistes. Ho han fet amb el Tribunal Constitucional, on segons el color que sigui, norma 1, norma 2. Ara nosaltres, que des de la cambra estem analitzant, com sempre, que és la nostra funció, totes les lleis que van sortint, és incomprensible com et trobes 2 sentències del Tribunal Constitucional que diuen
una va contra l'altra. Què passa? Que segons qui parla, t'agafo una. Segons qui parla, t'agafo una altra. I sempre estem complint una sentència del Tribunal Constitucional. És una incongruència, però jurídicament està passant això. Si està passant això jurídicament, bueno, jo crec que els polítics han d'entendre que si volem guanyar la confiança del poble, de la gent, el que hem de demostrar és que som capaços de posar-nos d'acord per fer accions que realment ataquin les problemàtiques de la gent i donguin solucions i confiança, garanties de que el que fem no va contra la gent. Quan parlàvem d'ocupació, dèiem que el dret a la vivenda és un dret universal, però el dret a la propietat privada també. O ens el carregarem? Llavors, clar, el que no podem posar és una cosa per davant de l'altra. Hem de posar les dues. Llavors, o fem accions d'alguna manera, o es fan accions que d'alguna manera els polítics entenguin que és moment de parlar d'acords i polítiques i pactes per desenvolupar la infraestructura, o seguirem amb tibentors i amb situacions que al final qui surt perdent és la gent vulnerable i la gent que té recursos i no els destina perquè no se sent segur. Acabem aquest primer bloc responent a la pregunta, passem després a un altre que va molt lligat, no ens morem gaire, però parlem de la situació de la gent a Mataró amb totes les circumstàncies que s'han explicat. Per tant, com està la situació ara mateix? Et refereixes al mercat, a les polítiques d'habitatge? Al mercat ara mateix, les possibilitats que té un mataroní i una mataronina de poder llogar, per exemple, un habitatge a qualsevol dels barris de la ciutat. Des de l'Ajuntament, la informació que tenim és una mica la que comentava el Josep Maria. Com deia, ara abans de venir mirava les estadístiques que publica l'Incasòl i em sorprenia això, no? Que tenim la mitjana de preu de lloguer més elevada de la que hem tingut mai. I a més, el que comentaves, uns contractes o un volum de contractes que ha anat decreixent. Davant d'això, evidentment, el que dèiem, no? Tenim un mercat que funciona d'una manera potser ineficient, en aquest sentit dificulta moltíssim l'accés a l'habitatge, i tenim a nivell d'Ajuntament doncs, demanda de persones que davant les dificultats d'accedir al mercat privat busquen l'alternativa en l'habitatge públic. El paper de l'Ajuntament, com deies això, és ampliar aquest parc d'habitatges. Ara mateix tenim 293 habitatges que l'Ajuntament gestiona. Entendreu que en un parc de 50.000 habitatges és poquíssim. Cada vegada són més i en aquest sentit és la feina que estem desenvolupant, però que segurament seguiran sent insuficients. Juntament amb les promocions que estem intentant treballar, suposarien 170 habitatges més, que igualment doncs, entenem l'altra de les maldicions que té la política d'habitatge, que és sempre una política que ha de mirar en el llarg termini i que té molta dificultat per accedir en aquest tema. Estem parlant de l'accedir, però l'altra de les maldicions, i m'he agafat amb la metàfora de les maldicions que té la política d'habitatge, és que a dia d'avui se'ns concentren les manifestacions d'aquesta nova crisi d'accessibilitat, per tant, la dificultat d'accedir al mercat, quan encara no hem resolt els problemes que tenen moltes persones per mantindre el seu habitatge, no? I que també és una cosa que ens porta ocupats a nivell d'Ajuntament per doncs això, treballar perquè la gent pugui quedar-se en els habitatges que estan ara mateix residint, i en aquest sentit hi ha el servei d'intermediació en deutes de l'habitatge, però també és un tema que difícilment únicament a nivell local i únicament a nivell públic doncs es podrà atendre. Parlem de Mataró i el que fem ara és recuperar, aquest matí teníem a la Maria Buigas, directora de projectes estratègics de l'Ajuntament de Mataró, a l'entrevista de Mataró Ràdio amb en Pep Andreu, i n'hem extret un parell de fragments, igualment, si algú s'ho vol mirar, escoltar sencer a la xarxa Més Dies, perquè explica coses bastant interessants que, a més, tenen molta vinculació amb el que estem tractant en aquest debat temàtic. Ella ens parlava d'un parell de conclusions. Escoltem la primera i la comentem. El pla del 96 encara és un pla, com van ser tradicionalment i han estat, d'expansió de les ciutats i, per tant, de creixement de la taca urbana. Els instruments que generarem ara són de, diguem-ne, de seguir desenvolupant-nos, però dintre, per dir una manera, sense créixer. És una mica la cosa aquesta del gegant del Gulliver, diguem-ne. O sigui, les ciutats no poden ser gegants, no podem créixer ad infinitum. Els éssers humans creixem fins a un cert punt, però seguim creixent com a persones, ens seguim desenvolupant. A les ciutats li passa el mateix.
no podem créixer a l'infinitum. Aquí hi ha una conclusió interessant. Primera de tot, no sé quanta gent coneix aquest atles que hi ha, que defineix bàsicament el que delimita la ciutat de Mataró pel que fa en aquest sòl. Però aquí explica coses interessants. La primera, no podem créixer més enllà, no podem seguir especulant, no podem seguir fent més... Ja fa falta habitatge? Fem habitatges. No va així, la cosa. Això és del 96, aquest pla inicial, i ara està en reformulació. Ha canviat, del 96 aquí. És interessant, Ala, estar escoltant a l'Ali, és superinteressant perquè realment és així. No és passar a la ciutat de Mataró, sinó que ens passa a la majoria de ciutats, a Catalunya i la resta del país. I ha arribat un punt que no es pot especular més amb els sòls, els promotors es troben amb prou feines, amb terrenys per poder treballar. I d'aquí nosaltres vam néixer, la nostra proposta dintre de la nostra empresa és això, no? Intentar renovar el parc existent de vivendes que existeix dintre de Mataró i dins de la resta de Catalunya, per aportar vivendes que tenen potser una antiguitat de mitja, com havia dit abans, d'uns 45 anys, que tenen certes ineficiències. Donem sort també a les ajudes Next Generation, que potser molta gent no hi vol accedir, però que nosaltres intentem també aprofitar-les i ajudar el propietari a portar una vivenda rehabilitada dintre del casc urbà i aportant unes garanties dintre dels compradors dintre del casc urbà. Aquestes solucions no només les portem nosaltres, sinó moltes altres persones dintre del sector estan trobant aquesta opció per la impossibilitat de trobar nou terreny i que entenc perfectament, perquè s'ha de preservar també, no? El que deia, no? Pues les zones verdes, zones agrícoles, i realment, pues, si hem de ser eficients, el més eficient que es pot fer avui dia és preparar l'atles, veure exactament quines són les ineficiències, no només de les vivendes de propietaris, sinó també de carrers, parcs, etc., i trobar una millor gestió i una millor conciliació per tothom. Jo crec que he estat escoltant l'entrevista de Marta Buïgas, Maria Buïgas. Crec que no és interessant, no. És totalment necessari i útil. Fa poc, parlant amb la Pilar Martí, ens va comentar que s'estava fent el nou pla urbanístic de Mataró. Jo crec que és totalment necessari saber quin és el marc sobre el qual s'han d'aplicar les polítiques de desenvolupament de vivenda. I té que ser un marc estable, on les regles de joc no canviïn. No podem estar parant les llicències, engegant-les, canviant les normes, posant unes normatives que requereixin 10 mesos tenir una llicència d'obres o 12 mesos, que és el que està passant. Necessitem tenir una administració àgil, però sobretot un marc de política territorial dins de Mataró, urbanística, que sigui estructurat i estable, on es defineixi, on es fa cada cosa i amb quins criteris, on es construeix, tipus de vivenda, criteris constructius, que d'alguna manera defineixin les regles de joc. Ens podran agradar més o menys. És com ara, que es critica tant el tema dels carrers bici. Bé, al final el carrer bici ens agradarà o no ens agradarà. Però el que sí que hi ha és una política de reduir el moviment de cotxes en el centre per convertir-la en una ciutat més neta, més sostenible, amb uns criteris mediambientals més moderns. Bé, igual no ens agrada, igual ens molesta una mica, però és per on tenim que caminar. Des del punt de vista urbanístic necessitem el mateix. Quin és el marc regulador que promotors, constructors han d'acollir-se per poder desenvolupar? O les entitats com la nostra ha de promoure? Ara, per exemple, l'Incasòl ens ha demanat que ajudem a oferir blocs per dedicar-los a vivenda social. Bé, ho intentarem. Ho intentarem, intentarem convèncer gent que coneguem que pugui destinar blocs complerts a vivenda social. Però la realitat és que quan parles d'aquests temes o hi ha un marc molt clar definit o no convences a ningú. Ah. Llavors, jo crec que el que s'està fent, anem tard. Bueno, fem-ho i accelerem-ho. Si ho podem tenir el mes de juny, millor que el mes de juliol. I anem posant aquestes normatives que permetin definir un marc el més estable possible i que la gent sàpiga a quin joc tenim que jugar. Aquest atles comença allà on acaba, és a dir, comença sabent quants habitatges, com i per què, però després vetlla per l'entorn, vetlla per l'espai. Això fa també que vetlli per aquesta ciutat els 15 minuts, que farà que, en definitiva,
aquell habitatge pel qual estàs apostant acabi sent més atractiu i la gent hi vulgui venir a viure. Per tant, no deixa de regular el nostre dia a dia, des d'una manera, en plànols, que acaba dictaminant què és el que és més necessari ara mateix per la ciutat, i per tant és un moment important ara a l'hora de determinar-ho. Després, a més, aquests doncs el 96 ara han passat uns quants anys, han passat pràcticament 12-13 anys. Exacte. Clar, crec que aquí és un debat que sobrepassa l'àmbit de l'habitatge, no? Que dèiem abans, la interconnexió amb el tema laboral, la interconnexió en l'àmbit territorial i urbanisme és fonamental. A nivell d'habitatge, el que potser, o almenys jo tinc els meus dubtes, és el que dèiem abans de la necessitat de si hem de pensar sempre en el creixement com l'única solució per dotar habitatge, i crec que això estem tots d'acord en aquest sentit. Recordeu el que va passar abans de la crisi, no? Que també hi havia una dificultat d'accedir a l'habitatge, vam optar molt per ampliar molt i per construir molt i per promoure l'oferta, i després ens vam donar compte que potser aquest no era exactament la solució. Crec que la virtut que té aquests plantejaments que estem plantejant és la necessitat de pensar la ciutat com a tal, més enllà del moment actual de l'habitatge, que com hem vist té una forta dimensió cíclica i una forta dimensió supramunicipal. Per tant, Mataró crec que ha de pensar el seu paper, el seu model de ciutat, i entendre l'habitatge no en aquesta clau estrictament local, sinó en aquesta dimensió tant d'àrea com d'internacional, gairebé. En aquest concepte d'Atlas jo crec que també hi ha un factor molt important que s'ha d'afegir, que és que la gent vagi a viure on vol, no on pot. I això és fonamental. Hi ha gent que vol viure en un poblet, en un ambient més rural. Hi ha gent que vol viure en un entorn més cosmopolità. Ara la gent no va viure on vol, va viure on pot. Llavors, clar, aquests atles urbanístics tenen que ajudar a desenvolupar una mica un criteri urbanístic perquè sàpigues si aquesta és la ciutat on m'agradaria vindre a viure o me'n vaig a un altre lloc perquè vull, no perquè puc o no puc. Però això ha passat. Tot el que estan fent allà, a Can Quirze, la gent que ha vingut, que han comprat aquestes cases, no n'hi ha cap de Mataró. Vilassar de Dalt, Premià, tots són d'allà. De Mataró no ha pogut, no, encara que el preu no és tant d'allò, però no ha pogut comprar-la. I després, Mataró també ha tingut un problema, o sigui, que no ha sabut edificar i anar fent vivienda de protecció oficial. No, ha perdut el tren, perquè tenia que haver fet, no s'han fet. Perquè realment, si anem a mirar per sempre Mataró, la gran vivienda que hi ha d'això, que hi ha de protecció oficial, Ciutat Jardí, tota la Rocafonda, totes les casetes, tot allò, tot el que hi ha per allà dalt del parc de futbol, hi ha molt. El cursador, allà on havia material, tot allò. Aviam, és que hi ha molta vivienda d'allò, tot això, i jo no puc veure-ho, aquest tio, però Franco, tota la vivienda que pràcticament que hi ha, la va fer Franco. No puc veure-ho, no puc veure-ho, però vull dir, va fer a Mataró, va fer una bona feina, coses que l'Ajuntament no ha pogut, perquè si ho hagués enfocat tot el que hem tingut de les ventes que ha hagut, Mataró podia tindre, l'Ajuntament podia tindre moltes viviendes de protecció oficial, moltes, moltes el podia tenir. I l'altre problema que té també l'Ajuntament és, aviam, una empresa té 7 o 5 o 7 treballadors, tu tens una llicència, demana la llicència i tu, la que ja estàs fent un remendo, has acabat aquell remendo i tens aquesta gent, què fas? D'aquí un any no me'ls porto a casa, les pago. Doncs, escolta'm, el que no pot ser una llicència que trigui, una llicència com a molt, serien 2 mesos, com a molt 3 mesos. Al cap de 3 mesos havien de veure la llicència a tothom, perquè l'Ajuntament té que pensar en l'empresa que sigui, el que sigui, té treballador, però si ha acabat aquella obra i no pot començar aquella obra, què fa? Los despedeixen. I clar, l'empresari és el més dolent que hi ha perquè tira la gent a fora. Jo dic, i aquells que protesten, que diu que els empresaris, jo, per què no munten una empresa a ells? Per què no munten una empresa a ells? Sí. Tu ara, per posar una dada sobre la taula, de fet no la posaré jo, la posarà la Maria Uigas, perquè segurament quan parlem de Mataró pensem que és una ciutat molt poblada, 130.000 habitants, i molt densa. Però és tan densa com pensem?
veritat. I les ciutats que tenim semblen molt plenes, molt massisses, i ens sembla que vivim en llocs molt densos, però jo vull posar una xifra sobre la taula perquè tothom la comenci a pensar. Mataró, i això ja ho hem analitzat, si fem una anàlisi de ple i buit, i per ple em refereixo a superfície de la ciutat que té més de dues plantes construïdes, per tant, edifici pur, només ocupa el 25% de la ciutat, de la superfície de la ciutat, de la trama urbana, no del conjunt de tota la superfície del municipi. Això vol dir que la ciutat, les nostres ciutats compactes tenen molts espais que no estan edificats, però que els hem de canviar la seva materialitat per fer-los millor, més agradables i que responguin a aquestes altres expectatives que tenim avui en dia. Això no vol dir que a Mataró no visqui ningú, 130.000 habitants són uns quants. Però és una dada interessant que també ens fa reflexionar. A vegades pensem, ostres, quanta densitat de població. Però no pensem segurament a les zones que no estan habitades o que aquests edificis de més de dues plantes. Realment canvia bastant. Hi ha molt d'espai a reconfigurar o refer, rehabilitar, transformar. Jo crec que el que és més important de tot el que ha sortit de la Maria és que a Mataró hi ha un exercici de rehabilitació i de transformació molt important. No és créixer, és transformar. Llavors, transformar vol dir definir uns criteris que estiguin harmònics, és a dir, que realment responguin a un mapa de ciutat que volem tenir de cara a futur, i d'aquí els pròxims 15 anys o 20 anys siguem coherents amb les normatives que posem a sobre la taula. No les anem canviant cada dos per tres. Hem de tenir unes normatives que siguin les regles de joc que tenen que seguir tots. Els que volen comprar, els que volen llogar, els que volen construir, els que volen fer negoci immobiliari, però que siguin unes regles de joc que responguin a un model de ciutat. Llavors, el model de ciutat nostra té una història al darrere que està escrita com està escrita, i no està mal escrita perquè hem sigut la capital del Maresme i un dels motors industrials de la Catalunya moderna, i el que sí que és cert és que ara hem de definir com volem anar. Volem que hi hagin indústries o no volem que hi hagin indústries? Volem que hi hagi vivenda? Volem ser ciutat dormitori? Aquests són plantejaments que s'han de respondre en aquest concepte d'Atlas. I jo crec que al final defineixen l'ecosistema de gent que viu a Mataró. Quin perfil de gent volem? Si volem ser una ciutat dormitori de gent que la centrifuguem a treballar, doncs bé, després no ens queixem. Tindrem el que tindrem i els nostres fills viuran en aquest tipus de ciutat. Però això és el que crec que s'ha de definir, i definir unes regles de joc que siguin estables, sobretot. De fet, rehabilitar no deixa de ser una manera d'evitar ser poble o ciutat dormitori, perquè segueix sent aquesta ciutat dels 15 minuts. Recordem, la ciutat dels 15 minuts és aquella que ho tens tot a 15 minuts a peu. Si comences a fer obra nova en terrenys, evidentment, lluny del que tens construït, això ho dificulta. És una aposta que té diferents branques, la rehabilitació. Aquesta només és una d'elles. Correcte. Estic molt d'acord amb el que em diu. Ja a l'inici del debat havia començat parlant, no?, que Mataró havia crescut a trompicades, i no és una cosa que li passi només a Mataró, no? Això s'ha passat en moltes de les ciutats a Catalunya. I què passa ara? Ens trobem en una situació que trobes molts barris que no concorden amb els altres, o la utilització d'aquests barris o dels habitatges no concorden amb l'ús que se li està o el que està demandant als habitants a dia d'avui. El de l'Atlas és perfecte, perquè no només és dibuixar un plànol i estudiar, sinó també veure la demografia que tenim dintre de la ciutat, veure quina és la demografia que nosaltres volem pels pròxims anys i prendre aquestes decisions aprofitant aquells espais que potser es van destinar a les indústries, no?, i que potser a dia d'avui Mataró ja no permet tenir aquestes indústries dintre de la ciutat, rehabilitar aquella zona amb espais potser més verds o per altre tipus d'habitatges sense necessitat d'anar a créixer. O sigui, és totalment correcte. I un altre problema que hi ha, per què ha canviat la normativa de la nova construcció? Per què permet fer apartament de 50 metres, 30 metres, 40 metres? Això són colmenes per mi. Això són colmenes. Això, una família que tingui un matrimoni que tingui i que vagi per Josep, perquè no tenia... A la primera normativa va ser que van treure els 90 metres. La vivienda protegida de 90 metres. Menys de 90 metres no es pot fer. Jo era leal. Per què
permetin per fer cormena. Això són cormenes, això no poden fer-lo, perquè ells tampoc ho viurien en un pis d'aquell que hi ha molta família que estan vivint en un apartament d'aquell que, bueno, que, com Déu pot, perquè no poden dormir en un altre lloc. Però això no tenia... ja 90 metres era... estava bé, ja te'n podien fer 3-4 habitacions justetes, però es podien fer 90 metres. Per què van canviar aquella normativa i fer, i fer cormena? Això no, no, és que el tio que el va canviar, el que va rondinar, el va fer, tenia que viure ell amb una cormena d'aquella de 50 metres. I ho era vist el que era, el que és real. Això és fruit d'evolucions del mercat, oferta-demanda, hi va haver un moment, en una època determinada, on es venien pisos de 50 metres, però es venien uns preus molt elevats i es permetia. Jo crec que el propi mercat regula aquestes coses i el regula doncs, perquè ara la gent, tu tens un pis de 50 metres i costa molt de llogar. Perquè amb 50 metres costa viure, sí. No viu una família. No viu, no viu. Llavors, bueno, jo crec que una cosa són les lleis del mercat, oferta-demanda, i una altra cosa són les regulacions. Ara les regulacions t'obliguen a que hi hagi plaques solars per calentar l'aigua, t'obliguen a uns metres quadrats determinats. Hi ha unes normatives que t'obliguen a que no pots fer pisos que no compleixin una sèrie de coses. Bueno, quan parlem de rehabilitació, el mateix. Bueno, doncs, és el que deia abans, definim el mapa de ciutat que volem i posem unes normatives que siguin raonables, ara, coherents, ara, sí. No estrambòtiques, tampoc, ni exagerades, bé. Però que permetin que la iniciativa públic-privada, privada-pública, doncs, vagi creant aquest mapa de vivendes que realment respongui al perfil de gent que volem que visqui a Mataró. Correcto. Perquè si no, centrifugarem la gent cap a fora, vindran de fora els que poden viure aquí i els que no s'aniran a no sé on. Ah. I anirem transformant Mataró sí. I anirem perdent, jo crec, l'ADN Mataró. Sí, segurament agafant el fil de la rehabilitació, jo crec que la propera vegada que vinguem aquí hauria de ser per parlar de rehabilitació, segur que és el tema de... el tema dels propers anys per diverses coses. Primer, perquè hem de deixar d'entendre la rehabilitació com arreglar aquell baixant o arreglar aquella façana per passar als debats que estem tenint aquí. No? Rehabilitar la ciutat vol dir el que deies, una ciutat que va ser pensada per uns usos i que a dia d'avui en té uns altres, segurament necessita repensar-la. Però també uns edificis que en el seu moment estaven pensats d'una manera per una utilització, per un nivell de confort i fins i tot per una eficiència energètica i per un impacte sobre el clima i sobre el planeta, també els hauríem de plantejar d'una altra manera. Torna a ser un àmbit d'aquests complicats on fonamentalment estem parlant d'iniciativa privada, però amb un interès clarament públic en què la rehabilitació no s'aturi, no? I que els edificis segueixin vius i segueixin donant un servei a la ciutat, per suposat. Ho hem de deixar aquí, però seguirem parlant, perquè la rehabilitació, ja ens ho comenten, serà el proper tema a tractar. Han sortit moltes qüestions avui i, per tant, demostra, no?, la vigència, la importància i l'actualitat que té l'habitatge. Gràcies als quatre per ser avui amb nosaltres en aquest Mataró al dia. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Nosaltres acabem parlant de la gent gran. I és que fins a 6 grups de diferents casals han pres part d'aquest 15è Festival de la Gent Gran amb diferents espectacles. Això passa un cop cada any. Nosaltres hi serem també demà, puntuals a les 8, aquest Mataró al dia. Bona nit. We'll be right back.